Som a Girona, més coneguda pels friquis com la ciutat del desembarco del rei, de Joc de Trons. Avui venim a comprovar si realment els gironins i gironines tenen l'accent més pur de Catalunya, el català més ben parlat, i no hi ha millor manera de descobrir-ho que preguntant per què fan servir el seu carnet jove. Anem! A veure, nois, vosaltres per què feu servir el carnet jove? Doncs jo quan agafo el tren de tant en tant, si vaig a Port Aventura cada 3 anys, també faig carnet jove a descompte. Jo també pel tren. Jo visc a Barcelona i llavors em surt molt més barat amb el carnet jove. Per descomptes, en plan, tipus anar al cinema, a Port Aventura i coses d'aquestes. Ja que podem tenir-ho fins als 25 anys o més o menys. 30. Cada cosa. Millor encara, i que duri, que duri. Com és que no tens carnet jove? No havia pensat mai de fer-lo servir, no... O sigui, que desconeixes la quantitat de descomptes que ofereix el carnet jove. Digue'm uns quants. Vale, cap problema. Mira, hi ha descomptes per submarinisme, amb paintball, amb tatuatges, amb lloguer de velers, psicòlegs, logopeda, plantilles dels peus, amb literalment tot el que et puguis imaginar. O sigui, qualsevol moguda que t'imaginis. En òptiques, de fet. Hòstia, tu! Doncs així em surt a compte, Nois, anem a fer un joc que és de verdader i fals, i jo us diré un descompte hipotètic de carnet jove i m'haureu de dir si creieu que existeix de veritat o no. A veure, descompte en tatuatges. Veritat o fals? Fals. Mentida, és veritat. Curs d'influencer i blogger de moda. Verdader o fals? Fals? Efectivament, fals. Descomptes en ginecologia, veritat o mentida? Veritat. Sí? N'has fet servir mai? No. Efectivament és verdader. Servei de manteniment d'aquaris. Allò, per si tens un aquari i tal... Verdader o fals? Fals. És verdader. Ara ja n'has fet suficients com per saber que el que menys sentit tingui, pam, descompte el carnet jove. A veure, vostè per què fa servir el carnet jove? Ah, clar, no té l'edat ja. Dels 12 als 30 anys. Tu i els 30 anys ja els has passat. I tu per què fas servir el carnet jove?